Bé, ara que tenim clar què és el despotisme il·lustrat, començarem a parlar de Frederic II de Prússia, un rei intel·lectual en un regne de militars. Bé, anem a començar a parlar un poc de la biografia d'aquest monarca. Quan era jove, Frederic II de Prússia, el fill del rei de Prússia, no volia ser rei i no volia casar-se amb la dona que els seus pares li havien triat. Va decidir escapar-se, però quan estava en plena fuga, les autoritats van pillar-lo. Com va reaccionar el seu pare? El seu pare el va tancar, el va confinar, el va encarcelar a una fortalesa durant molt de temps i va manar executar al seu acompanyant, a un jove que s'anomenava Cate. Molt probablement, Frederic II tenia una relació sentimental amb aquest jove. A pesar d'aquesta joventut enormement traumàtica, finalment Frederic II va acceptar el seu destí o la seva responsabilitat i va convertir-se en rei de Prússia, però no en un rei qualsevol, en probablement el rei més important de Prússia si ho juntem també amb Guillem I, que va ser el que junt a Bismarck va capitalitzar la unificació d'Alemanya. Frederic II va heretar de son pare, del regnat de son pare, una societat, la societat prussiana, amb unes característiques molt particulars. Era una societat on els valors militars estaven molt arrelats. L'ordre, la disciplina, l'obediència, el respecte a l'autoritat i a la jerarquia, el treball dur, etc. Era una societat, en la societat europea, on major proporció de militars per nombre d'habitants n'hi havia. Frederic I ja havia introduït a Prússia algunes de les reformes que s'associen al despotisme il·lustrat. Havia introduït una reforma en el sistema fiscal i en l'administració molt profunda que li permetia un reclutament molt important de persones per a l'exèrcit, comptava amb un dels exèrcits millor preparats de tota Europa. A més, n'hi havia fet altres reformes, com per exemple l'abolició de la servitud, l'obligatorietat de l'ensenyança elemental, o polítiques mercantilistes de caràcter proteccionista. Frederic II era una persona molt refinada, amb moltíssima cultura i que es relacionava amb els principals intel·lectuals de l'època. Va aprofundir les reformes de caràcter il·lustrat que havia introduït son pare. Va acabar amb moltes de les antigues institucions feudals. Va augmentar la llibertat d'expressió i de pensament. Va augmentar la tolerància religiosa a Prússia. I va acabar amb la tortura i amb la pena de mort. Pel que fa a l'economia, va portar a terme un rigorós control dels gastos, també va portar a terme una inversió estatal en les explotacions agrícoles, va fer arribar colons de Frísia i d'Holanda al seu estat, a Prússia, i va annexionar Silèsia, que és una part del que avui dia és Polònia. Com a resultat de les reformes dels regnats de Frederic I i de Frederic II, Prússia, en menys de 100 anys, va quadruplicar la seva població i va duplicar el seu territori. Passem a Caterina II, l'Alemanya més gran de Rússia. Després de la mort de Pere I de Rússia en 1725, es va obrir un període d'inestabilitat en el qual es van succeir diferents monarques. Al final el tron va recaure en Isabel I, una dona que no tenia fills. L'hereu anava a ser Pere III. Isabel, la tsarina, va casar Pere III amb una princesa alemanya. Eixa princesa alemanya s'anomenava Sofia Frederica Augusta van Anhalt-Zerbst. Però després es va convertir al catolicisme ortodox i es va batejar amb un nom que sonava molt més rus, Caterina Alexandra, és a dir, la futura Caterina II de Rússia. El matrimoni va tenir lloc a l'any 1745. Caterina II era una dona enormement preparada que a més va aprendre rus en un temps rècord, però la sorpresa se la va portar quan va conèixer el seu futur home, va conèixer a Pere III. Pere III no va voler tocar-la, no va voler mantenir relacions sexuals en ella. Era un home molt infantil, que jugava amb soldats de joguet, amb fortaleses, recreava batalles, estava obsessionat amb aquest món, i al principi Caterina sí que va, respectar aquesta situació i no va reaccionar, però després, en gran part per les pressions de la cort, ella va tindre amants i va tindre fills d'aixos amants. D'aquesta manera, n'hi havia un hereu per al futur tron de Rússia.
És evident que Caterina II no va tindre una bona relació amb el seu home i en el moment en què aquest va ocupar el tron de Rússia l'any 1762, ella va conspirar amb el seu amant per tal de matar o de provocar la mort de Pere III. Com a Rússia no existia la llei sàlica, ella va passar a ser la reina de Rússia. Caterina II va ser una tsarina ambiciosa, perillosa, desitjosa de concentrar tot el poder possible en la seva persona, va tindre una vida amorosa i sentimental i sexual molt intensa, va tindre moltíssims amants i quan es cansava d'ells o suposaven un obstacle, els rebutjà simplement sense cap mirament. Açò va servir a molts dels seus enemics per a demonitzar-la. Entre els qualificatius que va rebre van estar el de malvada, el d'usurpadora, cruel, ninfòmana i encara alguns més bèsties. Però el que va fer Caterina no va ser altra cosa molt diferent al que van fer molts monarques del seu període històric i d'altres períodes. Es va comportar com es comportaven molts homes. Caterina II és evident que no s'ajustava a l'estereotip de les dones de la seva època. Les dones de la seva època havien de ser submises, havien de romandre en un segon plànol, havien de dedicar-se a la bellesa, als divertiments, a una vida superficial, de festes, de balls, de banquets, etc. També havien de respectar sempre l'autoritat de l'home, i no és el cas de Caterina II, evidentment. Les responsabilitats, el govern i l'autoritat eren patrimoni exclusiu dels homes, i aquesta és una de les raons per les quals va ser Caterina II de Rússia tan odiada per alguns sectors. Però el cas és que Caterina II va ser una dona amb moltíssima cultura i moltíssima erudició que podia ser una més dels intel·lectuals de la seva època i que a més es va relacionar freqüentment amb ells i que va tindre la ferma voluntat de portar a terme profundes reformes per a modernitzar la nació russa. Caterina va imitar les reformes administratives que s'havien portat a terme en Prússia amb el model dels departaments, que són una espècie de ministeris, va imitar també el model de l'exèrcit de Suècia, va impulsar l'expansió russa cap a la part de Polònia més oriental i cap a la península de Crimea, per tant, Rússia va poder per primera vegada accedir al Mar Negre i per tant al Mar Mediterrani, i també va portar a terme una europeïtzació de Rússia, allunyant-la dels seus vincles amb Àsia Central i apropant-la més als models de les monarquies europees. Va limitar el poder de l'Església ortodoxa, va confiscar parts dels béns de l'Església, va suprimir convents, també va tractar de reorganitzar el vast imperi rus en 50 províncies, també va impulsar les arts, les ciències, la filosofia, ella mateixa va escriure tractats d'aquest tipus. El seu poder no va ser il·limitat i no va voler acabar o no va poder acabar amb els privilegis de la noblesa. De fet, el que va fer és consolidar-los en la Carta de la Noblesa. Tampoc va tindre la voluntat o va tindre la capacitat d'acabar amb la servitud. No sé si recordeu, però Frederic II sí que va acabar amb la servitud en Alemanya. Perquè, com ja recordareu, quasi tots els camperols de l'edat mitjana estaven sotmesos al règim feudal, però no tots els règims feudals de tots els estats eren exactament iguals. N'hi havia un sotmetiment un poc més laxe o menys opressiu, com en el cas de França, en el cas d'Espanya, d'Itàlia, etc. Però en el cas del centre d'Europa i l'est d'Europa encara existien els anomenats serfs de la gleba. El serf de la gleba, el feudalisme en aquests territoris no es va instituir al mateix temps que en Europa occidental, es va instituir d'una forma un poc més tardana. I les seues condicions van ser encara més opressives, encara més humiliants o més difícils que els de l'Europa occidental. Caterina no va voler acabar amb aquesta servitud. I amb això acabem. Espero que aquesta xicoteta aproximació a la biografia de Frederic II i de Caterina II vos hagi ajudat un poc a comprendre la forma de pensar de l'antic règim o d'aquest període de transició entre l'antic règim i el nou règim. Recordeu que són dues persones que per les seues condicions, en el cas de Frederic II per la seva orientació sexual i en el cas de Caterina II pel fet de ser una dona, ho van tindre molt complicat en la seva època. Però què els va salvar? Els va salvar que van ser persones amb moltíssima cultura i amb moltíssima capacitat, amb molta preparació
i amb la valentia de dur a terme reformes profundes en els seus respectius estats. Per aquesta raó, la història es recorda com els dos grans reformistes il·lustrats. Gràcies per escoltar-me i a la marxa! Toma la mano aquí que la tiene fría.